Hola, bona nit. Malgrat que les ajudes europees han disminuït, Terrassa torna a ser un cop més solidària. El rebost de Terrassa va incrementar el 2013 un 15% respecte a l'any anterior la recollida d'aliments. En total es van reunir més de 50.000 lots. Comencem amb això, però hi ha d'altres notícies que repassem en forma de suma. Terrassa s'ha sumat aquest dissabte a la campanya L'Hora del Planeta, apagant la llum de diversos espais de la ciutat. La iniciativa està impulsada pel Fons Mundial de la Natura, que lluita contra el canvi climàtic. El Festival de Jazz de Terrassa ha tancat aquest diumenge la 33a edició a la Nova Jazzcava. El certamen ha reunit prop de 35.000 persones, un augment significatiu respecte a l'any passat, segons els organitzadors. L'actualitat museística de la ciutat s'ha tractat aquest divendres a la reunió ordinària de la Junta Municipal de Museus, celebrada a la Casa Alegre. La principal novetat ha estat l'obertura del pati del Nactec. El Terrassa Futbol Club perd 3-1 al Camp de la Muntanyesa i veu com les aspiracions de play-off d'ascens es tornen a esvair. Carles Montoro va avançar al conjunt de Miqui Carrillo, però els de Nou Barris van capgirar el marcador en la segona meitat i deixen els egarencs a 4 punts de la quarta posició. Ampliarem la crònica d'aquest partit al bloc d'esports, on també hem de parlar de la jornada d'hoquei herba. El més significatiu, la suspensió per la pluja del derbi entre l'Atlètic i la Gara. En waterpolo, el club Natació Terrassa recupera la segona posició a la Lliga en vèncer el Mataró per 13-5 en un gran partit dels de Dalinar. I també parlarem de la jornada sota la pluja de la primera edició de la cursa solidària per la justícia social. Nacho Cáceres va ser el guanyador i es van recaptar 4 tones d'aliments. I durant l'any passat, el rebost va aconseguir un 15% més d'aliments que durant el 2012. La bona coordinació entre l'Ajuntament, Creu Roja i altres entitats i la solidaritat dels ciutadans han contribuït a assolir els objectius fixats i, fins i tot, a superar-los. El rebost de Terrassa va distribuir l'any passat un total de 58.313 lots d'aliments. La xifra representa un increment del 15% respecte a la registrada el 2012, uns ajuts que van arribar a prop de 15.000 persones. Pel que fa al perfil dels beneficiaris de les ajudes, la majoria, fins a un 49%, han estat adults d'entre 25 i 65 anys. Els segueixen els infants d'entre un any i mig i 14 anys i els joves d'entre 15 i 25 anys. El Centre de Distribució Social d'Aliments de Terrassa ha pogut assumir aquest increment gràcies a les diferents accions que s'han dut a terme a la ciutat. És el cas de la campanya Omplim el Rebost, o gràcies a l'ajut que han proporcionat noves entitats com Manantial de Vida o Alba. A més, les diferents campanyes, iniciades per entitats i organitzacions que s'han centrat en la recollida d'aliments per a les persones més vulnerables de la ciutat, han contribuït a poder fer front a aquest increment en la demanda d'ajuts. Així doncs, tot i la baixada d'aliments procedents del programa de la Unió Europea, Terrassa ha pogut superar aquesta situació gràcies a la solidaritat ciutadana i a l'esforç de totes les entitats implicades al projecte del rebost. Un bon exemple d'això és el nombre de donacions rebudes al llarg de 2013, la majoria procedents de persones a títol individual, unes contribucions que han arribat a ser el 77% de les donacions rebudes pel rebost. I és que el centre ha vist com des de la seva creació s'ha incrementat la demanda de lots d'aliments, un fet que en ocasions ha arribat a tensionar el servei, una situació que s'ha aconseguit gestionar de forma eficient gràcies a la bona coordinació entre l'Ajuntament, la Creu Roja i la resta d'entitats implicades en el projecte. Una eficiència en la coordinació i gestió del rebost que han ajudat a mantenir el nivell de donacions que han fet arribar tant persones a títol individual com les associacions o empreses que hi volen col·laborar. El Rebost és un projecte gestionat per l'Ajuntament de Terrassa i la Creu Roja que agrupa el treball de 7 entitats de la ciutat. El cirurgià de mútua Juan Luis Maestro de León ha declarat aquest dilluns al jutjat número 3 de Terrassa a causa de la denúncia presentada per una pacient. El jutge està prenent declaració a les dues parts per veure si tanca el cas o imputa el facultatiu. En tot cas, una trentena de persones de la Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública s'ha concentrat a les portes dels jutjats i han recriminat l'actitud del metge.
Una trentena de persones, membres de la Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública de Terrassa, s'ha concentrat aquest matí a les portes dels jutjats. Esperaven l'arribada del cirurgià de mútua Juan Luis Maestro de León, però el metge ha arribat molt abans o per una altra porta i no hi ha hagut confrontació. Maestro de León ha declarat al jutjat número 3 per una denúncia presentada per Càndida Flores. Aquesta pacient va ser intervinguda pel metge el passat 14 de novembre de 2011 d'una discopatia degenerativa lumbar. L'operació es va fer per la via privada. El metge li va dir que no podia fer les cues de la sanitat pública perquè es quedaria en una cadira de rodes. Altres fonts diuen que la intervenció no era necessària perquè no és una malaltia operable i el tractament conservador és preferible. Amb tot, li va cobrar 15.000 euros i la cirurgia no ha tingut els resultats esperats. Le reclamo que me devuelva mi dinero, si puede ser, tanto a él, a mí y a todas las personas, y que no haga más injusticias y no ejerza de médico si no sabe. El jutge està prenent declaracions a les parts per decidir si tanca el cas o imputa el facultatiu. La setmana passada, Càndida Flores va parlar davant el tribunal, però llavors la part demandada no es va presentar. La seva denúncia se suma a la d'un cas anterior, el de Justiniano Villarán. Maestro de León li va cobrar 9.000 euros per intervenir-lo d'una síndrome piriforme, una contractura que afecta el nervi ciàtic. La Generalitat ha sancionat Mútua amb 6.000 euros per dues faltes greus, 3.000 per la pèrdua de la derivació d'un pacient de la sanitat pública a la privada i 3.000 més per la manca de veracitat en 9 documents sobre el diagnòstic. Creiem que Mútua tindria que prendre alguna mesura amb aquest metge. Pel cas Villarán, el doctor Maestro de León està imputat i també un altre facultatiu del Parc Taulí, Martí Solà. Encara no hi ha data pel judici. I l'empresa multinacional terrassenca Cirsa va incrementar el seu benefici operatiu en un 5% més que el 2012. Això en xifres significa un benefici d'uns 338.000 milions d'euros. L'estratègia del grup focalitzada en l'eficiència i productivitat, conjuntament amb una selectiva política d'inversions i plans d'acció, han permès al grup complir els compromisos amb els mercats. Entre les actuacions portades a terme en aquest exercici, Cirsa va tornar amb èxit una emissió de bons de 100 milions d'euros. En Panamà, l'empresa terrassenca ha renovat la seva llicència 20 anys més, així com en Itàlia ha renovat la concessió com a operador de màquines escurabutxaques per 10 anys. En el mercat espanyol, Cirsa va tancar la compra de 7 operadores d'eslots, el que significa la incorporació de 4.500 màquines més amb un increment del 22%. Pel que fa a la implantació de casinos a Llatinoamèrica, continuen presents Argentina, Colòmbia, Panamà i Perú. I ciutats d'arreu del món han participat aquest dissabte al vespre en l'apagada de llum convocada per l'ONG ecologista Fons Mundial de la Natura. Terrassa ha participat en aquesta iniciativa contra el canvi climàtic apagant la llum de l'Ajuntament, monuments i places. Terrassa s'ha sumat un any més a la campanya L'Hora del Planeta aquest dissabte i ha desconnectat durant una hora l'enllumenat de diversos espais de la ciutat. Aquesta iniciativa està impulsada pel Fons Mundial de la Natura, una de les ONGs ambientalistes dedicada a la lluita contra el canvi climàtic. D'aquesta manera es vol posar de manifest l'estalvi que pot significar un ús correcte de l'energia. L'apagada s'ha produït de 9:15 a 10:15 i hi han participat municipis d'arreu del món. A Terrassa s'ha desconnectat la llum de l'edifici central de l'Ajuntament, la plaça Salvat Papasseit, la plaça de l'Assemblea de Catalunya i el Monument de la Dona Treballadora. El Fons Mundial per la Natura també demana a les ciutats que adoptin mesures d'estalvi energètic al llarg de l'any. Menjar més verdura i fruita i menys carn millora la nostra salut i si ho fem de ben petits es creen hàbits alimentaris més saludables que continuarem quan siguem adults. Així ho pensa la cooperativa Més Eficiència, que aquest divendres ha organitzat un taller de cuina adreçada a nens. Un taller per a infants al Mercat de la Independència ha servit aquest divendres per avançar la commemoració del Dia Mundial de la Salut i difondre hàbits alimentaris més saludables. La cooperativa Més Eficiència Social ha organitzat uns tallers de cuina en els quals els nens han pogut elaborar farcells de verdures i llegums, una pizza amb salsa vegetal i brossetes de fruita amb mel. Tot plegat per difondre els consells de l'Organització Mundial de la Salut que recomana introduir a la dieta més proteïna vegetal que no pas proteïna animal. Alimentació saludable vol dir alimentació de proximitat, vol dir alimentació natural i fresca i vol dir incorporar en la nostra dieta
una part d'alimentació vegetal més important. És a dir, que la proteïna vegetal passi a ser el 50% entre proteïna vegetal i proteïna animal. El taller, que també ha comptat amb jocs al voltant de la piràmide alimentària, s'ha fet al mercat en una clara aposta pels productes naturals i de proximitat. La cooperativa Més Eficiència Social és una organització que aporta nous valors socials i alimentaris als menjadors escolars. El Dia Mundial de la Salut se celebrarà el 6 d'abril amb diferents activitats al voltant de Torre Bonica. I el forn Gaietà Domènech, situat al carrer Topeta, ha tancat les seves portes aquest dissabte. La crisi i tenir una superfície a prop ha empès el forn més antic de Terrassa a baixar les persianes. Aquesta imatge ja no es tornarà a repetir. Són clients entrant i sortint del forn Gaietà Domènech de Terrassa, que aquest dissabte ha tancat les seves portes després de 154 anys. El principal motiu del tancament és l'econòmic. Segons els propietaris, ha influït molt el fet de tenir una superfície a prop que ofereix els mateixos productes a preus més baixos, deixant enrere la història de quatre generacions que s'han posat al capdavant del negoci. La situació de crisi que ha afectat a les famílies en general i els ha portat a mirar d'estalviar amb tot. Fa uns anys, a les 8 del matí, els dies de cada dia, aquí no s'hi cabia, perquè estava ple de nens que venien a comprar l'entrepà, el croissant, i això aquests últims anys s'ha anat perdent perquè les mares han dit al nen que el bocata se'l fan a casa i si no, doncs malament, no? Durant la jornada d'aquest dissabte, regals, abraçades, comiats i molts moments per recordar part de la història del forn del carrer Topeta. Marxen amb sensacions agradolces. D'aquesta manera, doncs, es posa punt i final al forn més antic de la ciutat, creat l'any 1860. I el Club Ferroviari de Terrassa treu cada diumenge els seus trens a les vies del Parc de Vallparadís, però a la seva seu, al passatge Venècia, amb el carrer Salmerón, l'entitat té moltes maquetes i trens en miniatura. Aquest dissabte, petits i grans les han pogut veure en una jornada de portes obertes. Aquests són alguns dels trens a escala que s'han pogut veure aquest dissabte a la seu del Club Ferroviari de Terrassa. L'entitat, amb gairebé 30 anys d'història, ha celebrat la cinquena edició de Portes Obertes, una exhibició de trens en miniatura que molts ciutadans no s'han deixat perdre, i és que aquesta afició segueix atraient a grans i petits. Pels organitzadors, la jornada és una bona oportunitat de difondre tot allò relacionat amb el món ferroviari. Donar a conèixer les activitats que fem al club, tant amb el que fa modelisme de maqueta com tenim aquí, com el tren que hem d'agafar cada dia per anar a Barcelona, o com el tren de Vallparadís. Això és la primera finalitat, donar a conèixer l'activitat. Però també hi ha una altra cosa amagada, que venim nosaltres a jugar a trens, a fer córrer els trens, a reproduir el funcionament dels trens. La jornada també ha servit per parlar del perllongament dels ferrocarrils i de l'arribada dels trens a Can Roca, que han d'entrar en funcionament a finals del 2014 o a principis del 2015. Està molt avançat, vull dir, en aquest moment em sembla que ja hi ha la via instal·lada, la catenària també, i estan treballant en tema de telecomunicacions, de senyalització i arquitectura d'estacions. I penso que ha de ser molt aviat. L'entitat compta actualment amb 160 socis i espera poder augmentar aquesta xifra en jornades de portes obertes com la d'aquest dissabte. És el moment de la informació esportiva que ens porta, com sempre, el Joan Gutiérrez. Joan, bona nit. Què tal, David? Bona nit. Un Terrassa, comencem parlant de futbol, amb un Terrassa que punxa en el pitjor moment de la temporada. Sí, sí, la veritat és que queden 7 jornades per acabar la Lliga. Era molt complicat el desplaçament dels Enric i Carrer i el camp de la Muntanyesa, Nou Barris, però no s'havia de fallar si es volia estar en zona de playoff. La veritat és que amb aquesta derrota que ara comentem, la cosa es complica i molt. Com dèiem, el Terrassa tenia una bona oportunitat de col·locar-se en zona de playoff d'ascens o almenys mantenir-se molt a prop d'ella, però la Muntanyesa va demostrar perquè és el líder de la categoria i en la segona meitat va capgirar el gol inicial de Carles Montoro. A més, Batanero es va lesionar i es podria perdre pràcticament el que resta de temporada. El Terrassa Futbol Club veu com els llocs de play-off d'ascens es tornen a allunyar després de caure aquest diumenge per 3-1 al camp del líder, la Muntanyesa. La derrota deixa el conjunt de Miqui Carrillo a 4 punts a la quarta posició, que continua ocupant l'escó.
El Terrassa ha començat bé i s'ha posat per davant als 6 minuts quan Carles Montoro ha aprofitat un error defensiu dels barcelonins per batre Tato. De fet, l'equip agarenc ha pogut sentenciar en la primera part. Batanero ha disposat d'una doble oportunitat per fer el segon, però Uri ha tret de la mateixa línia de gol la seva primera rematada i en el refús posterior el porter de la muntanyesa ha estat providencial. El migcampista del Terrassa, que també ha enviat una pilota al pal, ha hagut de ser substituït a la mitja hora de joc per Jaime. Després de les proves efectuades aquest dilluns, pateix un esquinç de primer grau al lligament lateral intern del genoll esquerre. Batanero estarà entre 4 i 6 setmanes fora dels terrenys de joc. En el segon temps, però, la muntanyesa ha sentenciat. Una acció de Segarra a Nils ha estat castigada en penal. El porter del Terrassa ha aturat el primer xut de Roland, però el davanter ha aprofitat el refús per fer l'empat. 3 minuts més tard, Pobés, a la sortida d'un córner, ha fet el 2-1. El tercer dels barcelonins ha arribat en un ràpid contracop de Nils en el minut 84, quan el Terrassa jugava amb 10 per l'expulsió en vermella directa de Pedro García. Jo penso que un fins al penal, no? Penso que hem dominat molt bé la primera part, estan molt ben col·locats, hem sigut agressius, i aquí són tot lluita i treball, i hem jugat bé, hem ficat un gol, hem tingut diverses situacions de gol. Hem ficat el segon i la segona part, doncs, el penal ho canvia tot. Ells agafen força, hem fallat allà el córner següent, i llavors ja és molt, molt complicat. Sabíem que qualsevol jugador podia canviar el partit, ha sigut així, però bueno, hem de continuar i aixecant-se. Diumenge, el Terrassa visita el Masnou. Més coses. El partit més atractiu de la jornada d'hoquei herba del cap de setmana, el derbi masculí entre l'Atlètic i el Club Agara, es va haver de suspendre per la pluja. El camp Josep Marquès de Can Sales estava negat per l'aigua caiguda durant tot el diumenge al matí. Els dos clubs van acordar, doncs, disputar-lo molt probablement el cap de setmana del 12 i 13 d'abril. Agara i Atlètic mantenen la segona i tercera posició respectivament en aquesta segona fase. El Polo va golejar el Club de Campo per 4-0 i és líder en solitari, mentre que en l'altre partit del grup, el Júnior i el Complutense van empatar a 5 i continuen fora de les places que donen dret a jugar la Final Four. Abans d'aquest partit, i abans que la pluja fes estralls, sí es va poder disputar el partit de la competició femenina entre l'Atlètic i el Júnior. Les santcugatenques es van emportar el triomf amb un gol molt protestat per les de Can Sales, que ja no tenen opcions al títol de Lliga. Encara hi pot optar l'Agara, mentre que el Club Deportiu Terrassa es jugarà la permanència en les dues darreres jornades. L'Atlètic ha quedat apartat del play-off pel títol a la divisió d'honor femenina d'hoquei herba després de perdre aquest diumenge per 0-1 contra el Júnior en un polèmic final de partit. El conjunt d'Oriol Fèlix, últim amb 3 punts, es troba ara a 5 de la quarta posició, que dona dret a jugar a la Final Four pel títol de la Lliga quan queden només 4 punts en joc. El partit ha estat marcat clarament per la pluja. Durant els primers 35 minuts s'ha pogut jugar amb certa fluïdesa, tot i que amb poques arribades clares a la porteria d'un i altre equip. En el segon temps s'ha intensificat la pluja i hi havia moltes zones del camp impracticables. Això ha provocat que la parella arbitral aturés més d'un cop el partit i estigués a punt de suspendre'l. Al final, però, s'ha disputat sencer i a falta de 5 minuts ha arribat l'únic gol. Ha estat en un contracop del Júnior molt protestat per la banqueta de l'Atlètic i que ha acabat amb una rematada de Cristina Guinea. A continuació, l'Atlètic ha disposat d'un penal per empatar, però el xut d'Analia Belda ha sortit fora. El tècnic de les de Can Sales no s'ha mossegat la llengua a l'hora de valorar l'actuació arbitral. El camp no estava per jugar, així s'hauria suspès el partit. Vull dir que aquí potser haurien d'haver fet més pressió, però bé, al final aquest joc li anava més al Júnior que no pas nosaltres, que fem un joc més de combinar i tal. I elles, doncs, bueno, amb un contraatac que ve d'un error arbitral, vale, que ja estem acostumats, perquè ja, això ja dura massa i tenim arbitratges nefastos, i ja, ja és hora que algú hi posi remei, perquè... O sigui, no pot ser una jugada, una jugadora cau completament desequilibrada, li surt l'ombro i piti bullying, vull dir que ja és una cosa que no em passa pel cap. No? Per la seva banda, el Club Egara ha arrencat un empat a 1 al camp del Club de Campo i es troba només un punt del play-off. En la lluita per la permanència, el Club Deportiu Terrassa encara té opcions matemàtiques de salvar-se, en derrotar 1-4 al Castelldefels. Rocío Broccioli, Daniela Caram, Raquel Fernández i Marta Folch han marcat pel conjunt de les Pedritxes, que està obligat a guanyar els dos últims partits per optar a jugar a la promoció de descens i no baixar directament. La primera final serà aquest diumenge contra el tennis. I en waterpolo, cara i creu pel Club en Natació Terrassa. L'equip femení va perdre a la piscina del Madrid Moscardó, mentre que el masculí va guanyar el Mataró. Un triomf que dona als de Dani Nart al segon lloc a la Lliga.
El Club Natació Terrassa ha recuperat la segona plaça a la divisió d'honor masculina de waterpolo, després de guanyar 13-5, el fins ara inquilí d'aquesta posició, el Centre Natació Mataró, en partit corresponent a la 19a jornada. S'esperava un partit molt equilibrat entre dos equips que venien de perdre en la jornada anterior i que volien reivindicar-se en el duel més atractiu del cap de setmana. L'empat a dos del primer quart així ho indicava, però a partir del segon, el conjunt de Dani Nart ha premut l'accelerador i ha trobat la forma de superar la defensa visitant. Els gols de Xavi Serra, Sergi Mora, Ivan Gallego i la bona actuació d'Iñaki Aguilar a la porteria han obert una primera escletxa, tot i que Albert Merino retreva distàncies, situant el 5-3 al descans. A la represa no hi ha hagut partit. El Natació ha estat superior al Mataró, que s'ha vist desbordat en totes les facetes de joc. Dos parcials de 4-1 han deixat els maresmencs sense resposta. Veníem de perdre contra el Canoe i em preguntàvem, hosti, quina era l'actitud de l'equip, com ho afrontava això, no? I jo deia, bueno, doncs jo crec que han fet bona lectura de la derrota. És un equip que ha fet crítica constructiva, que ha acceptat les responsabilitats cadascú i després passa això, que juguem molt concentrats i que allò que no teníem, que ens ha faltat en els últims partits, doncs avui ho hem trobat, que era un cert de cara a gol. Dissabte, el Club Natació Terrassa visita el quart classificat, el Mediterrani. Un partit per defensar a capa i espasa aquest segon lloc. I acabem els esports amb atletisme i solidaritat. Més de 600 persones van participar ahir en la primera cursa per la justícia social de Terrassa, una iniciativa per denunciar les conseqüències de la crisi i que va aconseguir recaptar més de 4 tones d'aliments. Més de 600 persones han participat aquest diumenge al matí a la primera cursa solidària per la justícia social. El temps els ha jugat una mala passada i tota la prova s'ha disputat sota la pluja. La situació meteorològica, però, no ha desanimat centenars de terrassencs a formar part d'una cita solidària, una cursa per denunciar les conseqüències de la crisi que estan patint moltes famílies de la ciutat i la comarca. La idea va sorgir dels sindicats Comissions Obreres i UGT, que han tingut l'ajuda de la Unió Atlètica Terrassa, el Consell Esportiu i l'Ajuntament. Avui és un dia important perquè estem fent una acció que és bàsicament per sensibilitzar en aquest cas la societat, però també per pressionar els governs, les administracions, a que entenguin que la pobresa i la desigualtat social és un greu problema i no podem deixar que s'instal·li en aquesta societat. Ha de servir per fer un homenatge a tota aquesta gent, tantes ONGs que dediquen hores i que sense ells hi hauria molta gent doncs, que encara ho passaria molt pitjor del que està passant. Els participants han hagut de pagar una inscripció de 2 euros i entregar 5 quilos d'aliments, sobretot galetes, cereals, llet per nadons, cacau i tonyina. En total, s'han recaptat més de 4.000 quilos de diferents productes que seran gestionats per la Creu Roja i repartits al rebost. El punt de partida del recorregut de 5 quilòmetres ha estat l'avinguda Béjar amb la carretera de Matadepera. A les 11 en punt s'ha donat el tret de sortida de la cursa. El primer en creuar la línia de meta ha estat Nacho Cáceres, que ha arribat amb un temps de 16 minuts i 39 segons. Darrere seu, a 14 segons, l'atleta Reduán Ruas. Fernando Chamorro ha completat el podi. Hem sortit un ritme normal. No estava molt segur de com seria el circuit i bé, el primer quilòmetre he intentat fer un atac i m'he marxat en solitari i la veritat que se m'ha fet una miqueta llarga la cursa perquè feia molt d'aire i a més plovia, cada cop plovia més i bueno, la cursa ha estat força dura. En dones, la més ràpida ha estat Estela Chávez, del California Sports, amb un temps de 20 minuts i un segon. Sandra Martínez i Beatriz Bosch han quedat segona i tercera respectivament. He sortit davant de tot, però he mantingut la primera i arriba la primera i bueno no m'he donat... N'hi havia moltes dones per participar en aquesta cursa, que és una causa molt bona, per animar a participar amb més gent i que sigui més gent cada any. La primera edició de la cursa per la justícia social ha acabat amb satisfacció per part de l'organització, malgrat la pluja. Acabem amb un apunt de natació perquè la nedadora del club en Natació Terrassa, Sara Gascón, ha guanyat totes les proves que ha disputat en el Campionat d'Espanya Absolut de Natació Adaptada. David ha guanyat les 4 proves individuals i, a més, en dues d'elles, 50 metres lliures i 100 papallona, ha aconseguit la mínima pel Campionat d'Europa d'Indoven d'aquest estiu. Gràcies, Joan. Un títol més pel seu currículum. I tant, i tant. I espera't, que encara té molt camí per recórrer la Sarai. Fins demà. Vinga, gràcies. Fins demà. Adéu.
I el Festival de Jazz de Terrassa tanca l'edició 33 aquest cap de setmana. Durant 3 setmanes, el certamen ha reunit la presència de 35.000 persones, un augment significatiu respecte a l'any passat. El Festival de Jazz de Terrassa 2014 ja és història. Aquest diumenge s'ha posat el punt i final a l'edició d'enguany, la número 33, i ho ha fet a la nova Jazz Cava amb la Barcelona Jazz Orquestra i la posada en escena d'un repertori inèdit de Dizzy Gillespie. El lideratge a la trompeta de John Faddis i el saxo de Jesse Davis com a convidat especial ha fet gaudir a un públic entregat. La vetllada ha servit també per la presentació del nou disc de la Barcelona Jazz Orquestra, titulat This is Business. El darrer cap de setmana del festival ha estat carregat de música en directe amb 8 concerts programats per tots els públics amb jazz avantguardista, soul, swing ballable i jazz orquestrat. El mal temps de diumenge al migdia ha obligat a traslladar el concert a l'aire lliure de la plaça Catalunya amb Gemma Plans Project a l'escenari tancat de la nova Jazz Cava. Des del dia 30 fins al 30 de març, el Festival de Jazz de Terrassa ha reunit la presència de 35.000 persones, un augment significatiu respecte a l'any passat, segons els organitzadors. En aquest sentit, destaca l'increment de participants en el pícnic jazz. I aquest divendres, la Casa Museu Alegre ha acollit la reunió ordinària de la Junta Municipal de Museus. La trobada ha servit per parlar de l'estat actual dels museus de la ciutat i la propera obertura del pati del Nactec. L'actualitat museística de la ciutat s'ha tractat aquest divendres en la reunió ordinària de la Junta Municipal de Museus, celebrada a la Casa Museu Alegre. Presidida per l'alcalde i pel regidor de Cultura, en la reunió s'ha tractat el dia a dia dels museus, com ara l'organització, els horaris o les exposicions. Un dels aspectes més destacats ha estat l'obertura a la Rambla del pati del Museu de la Ciència i la Tècnica. Potser el més destacat de ressaltar avui seria el tema del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica. Fa dies que van anunciar l'obertura del pati, precisament doncs, per posar més en valor aquest edifici històric de la ciutat, per dinamitzar la Rambla, i això, doncs, si tot va bé, d'aquí pocs dies es farà doncs, una presentació més oficial i sobretot, doncs, com deia, doncs, ha de servir per dinamitzar la Rambla i per donar doncs, més visibilitat i posar més en valor patrimonial d'aquell pati que fins ara doncs, estava tancat a la ciutat. També s'han tractat les activitats del Museu de Terrassa i del Centre de Documentació i Museu Tèxtil. La Junta Municipal de Museus, fundada el 1904, és l'òrgan cultural participatiu més antic de la ciutat. Ara, com a Junta Municipal de Museus i Patrimoni de Terrassa, és un òrgan de participació, assessorament i dinamització de la política museística i patrimonial de l'Ajuntament. Està formada per 21 membres escollits entre persones vinculades a activitats de caràcter museístic, patrimonial, artístic i històric de la ciutat. I l'escriptor Vicenç Pagès ha presentat a Terrassa el seu llibre Dies de Frontera, Premi Sant Jordi 2014. Pagès ha signat exemplars d'aquesta novel·la ambientada a la Figueres actual i protagonitzada per la generació que no treballa o bé ho fa de forma precària. L'escriptor Vicenç Pagès ha estat signant el llibre Dies de Frontera aquest dissabte a la tarda a la cooperativa Bacus de Terrassa. Es tracta d'una novel·la que ha rebut el Premi Sant Jordi 2014. Està ambientada a la Figueres actual i és un retrat de la generació que no treballa o bé ho fa de forma precària. El llibre posa de manifest el problema que es pot trobar molta gent a l'hora de buscar feina en l'actualitat. Els protagonistes de la novel·la són fills de la generació que va créixer durant la transició i l'autor assegura que això determina la manera de fer dels personatges. En el seu record, evidentment ells ja no recorden el que passava abans, no? I potser també per això tampoc ho valoren tant com la gent que va viure la dictadura, perquè, vulguis o no, la interpretació que fas de la història és fruit de la teva època. Si tu neixes en una dictadura, la democràcia et sembla un canvi. Si has nascut en democràcia, potser això tampoc ho valores. La de Terrassa s'ha marcat dins l'agenda de signatures del llibre que Vicenç Pagès fa per tota Catalunya aquests dies. I d'aquesta manera arribem al final de l'informatiu d'avui. Ja saben que, com sempre, l'actualitat continua per internet, al terrassadigital.cat, també al nostre canal YouTube, i a les xarxes socials Twitter, Facebook i Instagram. Moltes gràcies per la seva atenció i que acabin de passar una molt bona nit.